El Peret i jo mateix participem en el primer curs de rumba al Conservatori del Liceu com a professors. Avui el Peret fa una classe magistral als alumnes. Benvinguts a tots i a totes en aquesta sessió oberta del curs d'introducció de la rumba catalana. Sabreu que fer el ventilador amb aquest dit, el pulgar, sempre fora, això no pot ser mai un ventilador, no? Doncs n'hi ha que estan considerats com a rumberos i que fan aquestes coses. Hi havia un nen que començava, i no sé a quin lloc anava, a aprendre a tocar la guitarra. I ell volia fer rumba també, no? Diu, és que va dir un guitarrista que només toca 3 acords. Bueno, és veritat. Nosaltres només fem 3 acords, no en fem gaires més, no? Què us hem ensenyat? Per aquí, els de la casa. Val, per què? Perquè cada música té el seu... És que si no, deixaria de ser aquella música, no? Però hi ha alguna cosa molt important. No sona res amb tanta potència com la rumba. Res. Si tu poses tocant, com toqueu? Sense saieta, no? Mi. Esteu tocant així? I ja veieu com sona, no? Veieu com sona? No pot sonar així. El jazz tampoc. La música brasilenya tampoc. Doncs quan sentim la rumba, el cul s'aixeca. No sé, jo no vull ser el rei de la rumba. Jo no dic mai que sóc el rei de la rumba. Jo canto una cançó que diu que és el rei de la rumba, però aquesta cançó no l'he fet jo, no és meva. La canto com puc cantar el presó número 9 i jo no hi he estat mai a la presó. Més enllà de la rumba, els avis em van cantar altres coses com caramelles, garrotins, jotes. Cantava amb una tia meva, perdonada també, que era molt cantadora de jotes. Hay un San Cristo de Plata, en esta calle cantemos, en esta calle cantemos. Hay un San Cristo de Plata, vamos que los dos oraremos. Això és la jota. I els hi contaré una història que va passar d'un gitano que va vindre, d'un gitano català, va vindre de Barcelona i a Lleida se va quedar. Sí. Va demanar una gitana que li deien la fila d'una família de Lleida. La família Salazar, ai tocineta per aquí, ai tocineta per allà, ai tocineta per aquí, ai tocineta per allà. Això és història de Lleida, vale? L'únic que he una miqueta així en català, que s'ha cantat en català, és el garrotín. Encara que me'n donessis 3 olives en un plat, jo no me les menjaria perquè tens el cul cagat. Jo me'n recordo que érem petits, això del coro de les caramelles, que cantaven cançons que, a més, hi havia veus molt bones. El meu pare, en paz descansi, era un dels solistes i cantava molt bé. El Ramonet del Gas, que li deien, Ramonet del Gas. Cuida, Pauleta, ábreme la puerta, que vengo morto de sol. Y tengo un frío que me apelo, y tengo un miedo de cabrón. Casi veo. Te llama la medallona, y eres más falsa que Judas. Por fuera buena persona y da la mala fortuna. Si sabes que no te quiero, ¿qué quieres de mí? Si te importa que te quiero, no me'n recordo. Es ballava molt llavors la Farruca. La Farruca es ballava molt. També llavors ja cantaven en fandangos, per Levante, nosaltres diem tarantes i tanguiros. Rondella, el garrotín... Farruques també, però més que res,
Sambres, la sambra. Rondenya, la sambra i les rumbes. Pues nosaltres hem parit la rumba, això que quedi clar. Soy gitana catalana y tengo castell bravura. Te canto lo que tú quieras y no dejo de cantarte hasta que llega la luna. Ay, lere, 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 lere. Ay, lere, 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 lere. Ay, lere, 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 lere. Ay, lere, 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 lere. Ay, lere, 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 lere. Ay, lere, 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 lere. Se acabó. Hay mucho sabor para rato. Tumbao, pero dame tumbao, tumbao. Hay mucho sabor para rato. ¡Venga! Hay mucho sabor para rato. Hay mucho sabor para rato. Ale, mi rumba. Hay mucho sabor para rato. Oye, Johnny, vente para acá. Hay mucho sabor para rato. Y los vales que vuelvan a entrar. Hay mucho sabor para rato. Dímelo, Ramones. Oye, vente para acá. Hay mucho sabor para rato. Pero sabor, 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 sabor para rato. Hay mucho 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 sabor para rato. És una satisfacció molt gran que no et pots imaginar l'il·lusió que et fa el treball que tu has fet, que veus que ha sigut a començar. I al contrari, et dono més ànims per més treballar més. Muchas gracias, moltes gràcies.